celebrem el Dia Internacional de les Noies a les Tecnologies. És una diada internacional mundial que se celebra des del 2011 o 2012 o així. És un dia i el que volem fer avui específicament és celebrar i visibilitzar el rol i el paper de les dones a les tecnologies. Per això avui hem convidat a 3 dones a compartir les seves experiències, la seva opinió, la seva experiència de reflexió sobre el seu rol i el rol de dones a les tecnologies amb nosaltres. Doncs a Fem Devs el que fem és visibilitzar dones i persones no binàries dintre de la indústria del videojoc i també portem casos d'assetjament i d'abusos en la indústria del videojoc. Clar, és un projecte superbonic que portem a Connected des del 2016-2017. És un projecte que va néixer a Anglaterra i vol fomentar competències computacionals per nens i nenes. És un format extraescolar i és extraescolar tecnològic gratuït. Les reses TIC ha millorat, és que en el 2018 a la indústria dels videojocs de dones eren el 16,5 i des del 2023 ha pujat al 26,4, que això és una gran millora, però queda bastanta feina per fer perquè a prop del 50% d'usuaris que consumeixen videojocs són dones. Veure referents que potser jo de petita o hi havia molts pocs o no els coneixia, doncs fa que moltes nenes des de molt petites ja es vulguin dedicar-hi més al que fem.